M'agrada el Superol. M'agrada el Superol. Me gusta Superol. Me gusta Superol. M'agrada el Superol. M'agrada el Superol. M'agrada el Superol. Qui és aquest? M'agrada el Superol. M'agrada el Superol. Jo estava un dia aquí tot passejant i amb aquestes veig un tio que va entrar en una cabina i vaig pensar, carai, aquest tio el trobes una mica estrany. I de repente se'n va anar corrents i jo vaig pensar, carai, sí que aquest home no em fa gaire gràcia. Vaig entrar dins, t'hi acostaràs a la cabina, aviam què passa. I al entrar a la cabina vaig trobar una granota una mica vella, però això i de color vermell. Em va estranyar. Vaig pensar, aviam, la portaràs a casa teu i si per canses la dona te la vol rentar, doncs aviam, poder encara me la posaré. Ara no hauria de dir pas que la vaig trobar al carrer, perquè diu, ja m'hauria fotut raons. Un dia em va arribar i em va dir, mira què m'he comprat. Comprat! Sí, semblava l'escombriaire, ho arreplega tot. Li vaig haver de rentar, li vaig haver d'arreglar de dalt a baix, tot li anava gros, allò semblava, mare de Déu. Doncs sí, la dona me la va rentar i me la vaig provar i em va semblar que em anava bé, però em va semblar que em sentia com un ninot d'aquestes de fira. No sé d'on treu aquesta força, la veritat. Ell diu que és del vestit. Si és que m'enganya i em té alguna cosa amagada a esquenes meves... Estava a punt de treure'm el vestit quan de cop vaig notar una coïssor als ulls, me'ls vaig fregar i no hi havia manera del que em passés. Però amb aquestes vaig veure inclús les calces de la meva dona i amb això que estaven tancades en l'esmari. Ai, no és pas tot això encara, no. A través de la paret vaig veure la meva veïna que es volia dutxar i li vaig veure un colràs tan gros que fins vaig quedar parat. Hombre, tinc una mica de problema, perquè quan vaig pel carrer, aquest home, amb la mirada em vol despullar. Ja m'agradaria molt, però m'agradaria que tuviera 20 anys menys. Que si el conec, i tant que el conec, en Paco Torres és client habitual d'aquí, de la casa, compra el diari cada dia. Però últimament aquest pàjaro, no sé què fa, però me les mira i me les crema. Em crema les revistes, oita, aquí en tinc una, oita. Hasti passa la mà, jo no sé pas què fa, oita, cremat. Això no es pot aprofitar ni per embolicar el berenar. Totes, cremades. Jo no sé què li passa a aquest pàjaro últimament. No sé. A mi em sembla que el meu pare ja no està per aquests trots. A veure, què deuen pensar els veïns quan el veuen sortir amb aquella quinze? Bé, com a alcalde d'aquesta ciutat i des d'un punt de vista institucional, haig de dir que Superol, Paco, com el coneixem aquí... Em dutxava, em ficava el traje i tenia una agenda que m'hi apuntava tot el que havia de fer tot el dia. I, esclar, quan amb aquestes coses un ha d'estar ben preparat. Mira, el Paco ara s'ha fet famós per les revistes, per les teles, i bueno, el tio, la repera me va donar per la perruqueria d'ell, tothom, i va atabaladíssim. Tant és així que inclús em va demanar ajuda, com els herois van del centre sempre, i va dir, escolta'm, per què no fas tu també a mi i m'ajudes? I em va donar fins i tot el tratge que, bueno, la veritat és que no és que em baixi de mida, però això em va donar per ajudar-lo i ser heroi amb ell, doncs mira, també. Però els superherois, nosaltres no tenim cap carnet per empatar els altres. Ens ho hem d'inventar nosaltres i si els arrepleguem llavors és quan tenim èxit. Bé, quan parlem de Superol, des del punt de vista científic estem parlant d'un superheroi que podríem qualificar-lo de molt especial. Perquè no és el cas que ens trobéssim al Capità Amèrica, ni a Batman, ni a Spider-Man. Ells són superherois des de la seva infantesa. Els hi ve donat aquest superheroïcitat. Perquè Superol arriba al superheroi amb una edat madura, molt madura, en el seu cas una edat entrada a la podridura. Quan parlem de Superol estem parlant d'un personatge que no ens jugaria a la segona division de superherois, ni potser a la tercera division. Sí que m'ha canviat la vida.
Ara puc remenar el sofà sense que em faci mal l'esquena. Aquest dia em van trucar de Palafrugell per anar a empaitar allò lladres, d'aquests que d'això, però collons és massa lluny anar cap allà. El meu avi que va salvar una noia que estava tancada dins d'un ascensor. Va trencar la porta i la va salvar. L'avi sempre guanya els dolents. L'altre dia vaig enganxar un atracador que estava robant en una botiga. L'altre dia, un altre cop, el vaig atrapar en una cancel·ladoria. I a cap de dies el vaig trobar que tornava a atracar en un supermercat. I sempre és el mateix. En Superol és un tio de puta mare. I el més important de tot, és un tio legal, és un tio de llei, pots confiar en ell. Ara, s'ha de dir, la primera vegada que el vaig veure amb aquella capa, vaig pensar que aquest tio està més pillat que jo. Si no es m'ha dit que aviat, vaig pensar aquest tio la pringa. Si traques botigues i bancs i et tanquen la presó, surts de seguida com res. Aquest dia vaig trobar aquell atracador que sempre enganxava jo i li vaig dir, vas en mal camí, has de mirar de canviar, perquè els seus vas molt malament. I quan em va dir tot allò, el tio, semblava sincer, Ho deia de cor, ho deia de veritat. Era la primera vegada que algú es preocupava per mi. I això són coses que arriben, arriben fondo, això, no s'obliden fàcilment. Es va convertir en el pare que mai vaig tenir. Bé, sí que em vaig tenir un de pare, però era un cabrón. Sí, bueno, tengo que admitir las dudas iniciales de nuestro departamento en relación a las facultades supuestamente atribuidas a nuestro querido superhéroe. En un principio dudábamos de que fuera cierto, de que no fuera una fábula popular, para empezar una colaboración estrecha con él y la policía, él y el departamento. Así fue, ha colaborado con nosotros exactamente en 13 ocasiones, todas ellas con un éxito aplastante, un trabajo limpísimo, ninguna muerte, ninguna baja, ningún herido, ni por parte de la policía, ni por parte de los malhechores, un trabajo limpísimo. Haig de dir que la meva popularitat ha anat un moment, i esclar, em venen gent a casa que no sé què s'han pensat, si els he arreglat la planxa, si tenen el cotxe espatllat, si els hi pintaria la paret, però jo això no m'hi puc dedicar, el que haig de mirar jo és de salvar el món, no pas amb aquestes tonteries que em demanen, no pot ser.